El Festival de Concerts Castellbell Music Fest 2022 torna amb la seva tercera edició. La programació pretén consolidar el festival com un referent de l'oferta cultural del Camp de Tarragona, presentant propostes d'estils diversos i per tots els públics. Dels concerts d'enguany destaquen els del cantautor i guitarrista Toti Soler, la presència de Lil Dami, un dels referents culturals de la música urbana dels Països Catalans, i l'actuació del Cor Liana, creat a Castellbell just abans de la pandèmia. El festival començarà el divendres 29 de juliol. Es donarà el tret de sortida amb el concert que ja s'ha convertit en un clàssic, la nit d'òpera i cançó a l'ermita de Santa Anna. A més, finalitzarà el diumenge 7 d'agost amb un nou format d'un sextet de cordes que reunirà músics de prestigioses orquestres nacionals i internacionals a la plaça de Maria Rosa Soler i Gaspar.